bueno, aquestes instal·lacions, com deia Julio Vidal, i ho explicava perfectament, estos canons sònics existeixen, la tecnologia està desenvolupada per una empresa francesa i suposadament compten amb totes les garanties. Vesguem el vídeo. Ya no me acerco más, que hace mucho ruido. Ahí teníem aquest soroll i aquesta instal·lació que, bueno, jo en aquest cas veig per primera vegada en la meva vida, però ara que m'he fet amb la Covid passejadora i caminant, me pareix que he vist en altres llocs del territori. Ho repensaré. Clar, segurament el problema és que com això únicament és conscient de lo que és quan hi ha núvols, nuvolades, les nuvolades venen ara. La resta de l'any segurament no hi ha Esos fenòmens, clar. I per tant, tu veus ahí una estructura però no saps el que és. Ara, quan ha sigut a finals d'agost, quan es comencen les tempestes, quan ha començat a fer soroll. Segurament ne veurem més, no? Ne veurem més i no serà un cas aïllat. Sí, Julio Vidal ens contava, ens assenyalava que també una de les problemàtiques quan arriben les tempestes és que està tot controlat per ordinador, no intervé la mà humana i entonces amb les previsions meteorològiques, amb l'evolució, suposem que dels radars meteorològics i com van evolucionant les tempestes, comencen a fer aquests llançaments que és el que ha tornat bojos als veïns de la zona. Sí, efectivament, clar, tu no saps si el núvol que ve porta pedra o no porta pedra i automàticament això se dispara, són entre 5 i 7 segons de seqüència. Imagineu això de nit, perquè de nit és més escandalós. Segons les medicions que fan, això està duplicant el màxim permès en decibels. Això és una barbaritat i damunt són tècniques que no estan regulades. No estan regulades, però la llei t'impedeix alterar el cicle natural de l'aigua. Per tant, això és el que hem demanat, igual que han demanat els ajuntaments a les generalitats que actuen, nosaltres al govern central també diem, escolta, això segons la llei no se pot fer. Per tant, quin tipus d'autorització té aquest tipus d'instal·lacions i què pensa fer el SEPRONA, sobretot el Servei de Protecció de la Natura de la Guàrdia Civil, per actuar en aquests casos. No volem cap mal a aquest senyor que està fent això, però està creant problemes de convivència als veïns que estan patint, perquè el tema del soroll és un tema seriós de salut, no és una molèstia que digues, no, t'afecta molt. No és la setmana de Madalena que fan mascletaes. No, això saps. Tu ja saps que te vindrà, o si saps que vius al costat d'una església, saps que tens una campana i ho sabies, però això de repente t'apareix un canó d'estos i t'altera la teva pròpia salut psíquica. El cicle del son és tan important com el cicle de l'aigua. A més d'això, és una tècnica molt controvertida perquè tampoc no hi ha cap garantia que això desfeci la pedra, que és pel que se fa, i el que pot fer és alterar directament el cicle de l'aigua, o sigui, causar sequera directament. Quin efecte té això sobre les aus protegides? Claro, això és el primer dubte que m'ha sorgit quan parlava en Julio Vidal ha sigut, bueno, i les aus? Perquè els canons d'ultrasons, el primer que m'ha vingut al cap, jo dic, els ratpenats de la zona estaran supercontents. Hi ha garanties de que, o suposo que esteu demanant també explicacions al govern central, si hi ha estudis que garantissin la viabilitat per a les aus en aquest tipus de... Sí, no, el que hem vist fins ara és que és una tècnica que no està regulada. No està regulada i és una activitat que no està permesa. I com se fa? És que no ho entenc. Clar, davant d'aquest buit legal de no tenir regulació, s'actua. Per això demanem que si és legal, que s'ho diguen, que dubtem molt que ho sigui, i si no és que se li posa algun tipus de limitació. Hi ha alternatives, segurament. Quin és el problema? El problema és que és més econòmic això que no pagar una assegurança. Doncs anem a l'origen, anem a l'origen i mirem un sistema d'assegurances per als cultius que sigui efectiu i que sigui assequible per a la majoria de gent, però no es comencem a inventar coses, això és una més, no? Antigament me recordo que se tiraven coets des de terra i iodur de plata, que també era una barbaritat, i sempre s'ha intentat actuar enfront de les pedregades. Això és un nou invent que no sabem on acabarà, és una fase prou embrionària i està creant molts problemes.